Tal, bon dia. Bon dia. Social ha portat a moltes famílies a trobar-se en una situació de major dificultat i des de la Fundació Pere Tarrés el que s'intenta és que cap infant es quedi sense colònies i sense activitat d'estiu. Aquí genial, viviendo una experiencia maravillosa con todos los monitores, con, bueno, todos estos días que hemos pasado y bueno, espero volver a vivir esta experiencia. ¡Niam!